en directe i damunt la gespa del camp Tito Vilanova, com es procedeix a aquesta assignatura que el vincularà amb l'equip on va créixer i on es va formar les categories inferiors fins a la fi d'aquesta temporada, fins al 30 de juny del 2023. Ara sí, ja és oficial, doncs. Héctor Bellerín és nou jugador del Futbol Club Barcelona per aquesta temporada 2022-2023. Ben animat a la grada per la seva família, pels seus amics. És nou jugador, però és que també és nou soci. El president fa entrega ara a l'Héctor Bellerín d'aquest carnet de soci que el vincula amb el Futbol Club Barcelona, això molt més enllà d'aquesta temporada. Això és una vinculació ja per tota la vida amb el club de la seva ànima. Aquest carnet de soci que fa entregar el president Joan Laporta al nou jugador blaugrana, l'Héctor Bellerín. Gràcies. Ara de seguida escoltarem el president, escoltarem també l'Héctor, però et vull demanar una altra signatura, t'ho guardo. És aquesta lona d'aquí, et demano si ens pots signar, com és tradició ja amb els nous jugadors del Barça. Aquí, mira, aquí la tens. La signatura de l'Héctor Bellerín per aquesta lona de la Fundació. Com bé sabeu, és una lona que després es subhasta i tots aquells diners recaptats doncs van destinats a les moltes i moltes accions en les quals hi treballa la Fundació del Futbol Club Barcelona. Ara sí, també tenim aquesta signatura importantíssima i ara si poden tornar aquí al mig, sí que començarem a escoltar les primeres impressions. Vull donar la paraula en primer lloc al president del Futbol Club Barcelona, el senyor Joan Laporta. Senyor Laporta, què hi podem dir d'aquest moment? Molt bé, bon dia a tothom. En primer lloc, Héctor, ben tornat al Barça. Sempre ha estat casa teva, des de molt petit que vas venir aquí. Crec que va ser el 2003, era l'any que jo començava com a president també. Per tant, aquesta coincidència m'ha fet, doncs, és curiós que ara tingui jo el privilegi de que tornis al Barça, no? I per tant, doncs, benvingut, vas marxar amb 16 anys, ho ha dit molt bé la Cristina, que has passat, doncs, per moltes experiències, jo crec que segur que t'han enriquit molt. Nosaltres incorporem a un jugador d'un gran talent futbolístic per reforçar el nostre primer equip masculí del Barça. És un jugador que el primer, o sigui, l'entrenador del primer equip ens el va demanar i la veritat és que s'ha treballat molt bé des de el departament de futbol, amb el Mateu i el seu equip, per tal de que estiguis un altre cop amb nosaltres. L'experiència que has tingut a l'Arsenal, al Watford, al Betis, també, doncs realment jo crec que t'ha anat enriquint com a jugador. I cal dir que bé, a més, avui doncs, veig que ha vingut la teva família, benvinguts també, un altre cop a casa vostra. I dir-vos que a l'Héctor ja sabeu tots que, a més d'un gran talent futbolístic, com a persona, és una persona compromesa amb la inclusió, la diversitat, la sostenibilitat. Saps que són conceptes que en el club doncs, els estem implementant i segur també que ens ajudarà en aquest aspecte, no? Amb el teu compromís personal amb aquests conceptes, amb aquests fets. Res més, desitjar-te doncs, tots els èxits, els teus èxits seran els del Barça, i que t'ho desitjo tant a nivell col·lectiu com a nivell personal, que continuïs realitzant-te aquí en el Futbol Club Barcelona, que ja et dic que sempre ha estat casa teva i ara ets més que ben tornat. Moltes gràcies, benvingut. Gràcies, president. Ara escoltarem les paraules de l'Héctor. En primer lloc, aquesta samarreta l'has vestit moltes vegades, però és la primera com a jugador del primer equip. Vull saber, i que ho expliquis a tothom, com et sents ara mateix.
Pues la veritat que estic molt, molt emocionat. Com tu dius, he vestit aquesta samarreta durant molts anys a l'Acadèmia del Barça, però sempre ha sigut un somni poder portar-la al primer equip i bueno, ha sigut un any dels que menys m'esperava tornar a casa, però he tornat de la manera més maca, així que vull agrair al president, a l'entrenador, a tota la gent que ho ha fet possible. Vull agrair també a la gent que em va formar des de petit aquí al club, a l'Arsenal, al Betis, al Watford, que també vaig estar durant uns mesos, i que tots aquests equips i els passos que he fet i la gent que m'he trobat pel camí han fet la persona i el jugador que sóc avui, i li sóc molt agraït a tothom. I és que a vegades les millors coses passen, com tu deies, no m'ho esperava aquesta temporada, no? Les millors coses a vegades passen quan un menys s'ho espera. Tu quantes vegades t'has imaginat que tornaves al Barça? Bueno, al final quan ets petit i estàs a la cantera del Barça és l'únic que t'imagines, i a vegades bueno, la realitat és una mica diferent, però sempre ha sigut algo que he tingut dintre meu i que bueno, han hagut oportunitats en el passat, per una cosa i una altra no han pogut ser, però bueno, jo sempre sentia dintre meu, tenia aquesta intuïció de que algun dia tornaria a casa. Tret d'aquesta última temporada s'ha dit al Betis, pràcticament tota la teva carrera esportiva ha estat a Anglaterra, sobretot a l'Arsenal. Digue'ns què és el millor que ens portes de la teva experiència a la Premier. Per mi, jo sempre dic que el futbol és algo molt maco, el tenir l'oportunitat de jugar a l'esport que has practicat i que t'ha encantat des de petit, però jo sempre dic que per mi el més important és la gent que conec pel camí, els amics que faig, les oportunitats i les connexions que fas amb altres persones i com podem aprendre els uns dels altres. I bueno, aquí m'he trobat un vestuari molt maco que m'han rebut molt bé des del principi i tinc moltes ganes de crear nous moments amb ells i bueno, segur que cada victòria és el que el farà encara més maco. Una darrera qüestió, Héctor, ara deies que he conegut ja un vestidor molt maco, divendres ja vas poder entrenar amb ells. Arribes amb la temporada començada, ha començat il·lusionant aquesta temporada, arribes amb un equip doncs, que fa goig. Vull que enviïs un missatge a l'afició, què els hi pots dir de cara a aquesta temporada que tot just comença? Bueno, doncs que disfrutin. El futbol per mi, penso que per tothom, és disfrutar, i el que volem nosaltres els jugadors és que la gent disfruti veient-nos i poder-li donar alegries i deixar el Barça on ha d'estar, que és a dalt de tot. I ja que ho has dit tu també abans, està aquí la meva família. Jo me'n recordo que a cada entrenament, cada partit, els tenia aquí a la ciutat esportiva del Barça. Cap d'ells es va perdre ningun partit, i per mi tenir-los aquí també és algo molt maco, i bueno, també els volia donar un petó molt fort als que han vingut. Ara els veurem a l'Spotify Camp Nou, eh? També els volem veure allà, que segur que no hi falten. Gràcies per aquestes declaracions. Héctor, ara et volem veure tocant pilota. Tenim ganes de fer aquests tradicionals tocs de pilota. Farem unes primeres fotografies de l'Héctor amb aquesta assistència del president, i de seguida el veurem també fer el que també és una tradició ja, el rondo que compartirà amb els joves que estan jugant amb la Barça Academy. I convidem aquests petits de la Barça Academy, que venen ni més ni menys que des del Japó, des de Tòquio. Si estaran aquí fins al 12 de setembre i tenen el regal extra, doncs dins de les moltes activitats que es fa des de la Barça Academy, president, doncs de compartir el rondo amb un dels nous jugadors d'aquesta temporada. Pràcticament de l'edat que tenia l'Héctor, quan va començar aquí també a la Barça Escola, perquè hi començava amb només 6 anys. Per tant, l'edat que aproximadament deuen tenir aquests petits. I comença el rondo.
Un aplaudiment per a aquests joves de la Barça Academy, estil Barça, directament des del Japó, eh? Amb aquests joves doncs, que estan gaudint durant aquests dies de moltes i moltes activitats, d'entrenaments, de molt d'aprenentatge en directe des d'aquí, des de la ciutat esportiva, i avui amb el regal doncs, de poder disputar aquest rondo amb Héctor Bellerín, amb qui ara es fan aquesta darrera fotografia. Moltes gràcies a tots. Acabem convidant perquè pugui signar l'Héctor aquestes samarretes, que segur que aquests petits guardaran en el record i guardaran a l'armari, per molt que es facin grans, aquesta samarreta és un record inesborrable. I ara sí, anem acomiadant els joves de la Barça Academy, que marxen feliços, amb un bon somriure, amb aquest regal extra que han tingut avui. I agraïts també a l'Héctor per aquesta estona que els ha pogut dedicar. I amb això anirem tancant aquesta primera part, aquesta primera presentació del dia, i ho farem amb un últim obsequi que farà entrega el president, el senyor Joan Laporta, a l'Héctor Bellerín. Aquest ben tornat, aquest dibuix d'aquest record del dia de la seva presentació com a nou jugador del Futbol Club Barcelona per aquesta propera temporada 2022-2023. Moltes gràcies, president. Gràcies, Héctor. Desitjant veure't ja a l'Spotify Camp Nou. Que gaudeixis. I fins la propera. Fins aviat. Serà un dia nou, sortim de la panxa del bou, i t'ensenyaré per com si plou, que la vida sigui un xou, i és que mai en tenim prou, massa bé, balla el curtim a vaciló, com si s'acabés el món, perdre junts el control, i acabar a saber on, que ara som mi corazón, massa bé. Cada un tu dia sí, dia també, veure sortir el sol, sortir al carrer, deixa que el vent se'ns emporti lluny de la tristesa, viure cada moment com el primer. Caminar descalç, tancant el gel, tot em sembla si ho vist amb tu.
que el vent se'ns emporti lluny de la tristesa. Viure cada moment com el primer, caminar descalç, tocant el gel. Tot em sembla ser vist amb tu. Massa bé, massa bé. Em sembla si estic amb tu. Oh, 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 oh. Tot em sembla si ho visc amb tu. Oh, oh, massa bé. Tot em sembla si estic amb tu. Ja fa temps, no oblidat, quan les ombres van marxar i l'animal de dins sortia a jugar. I cara a cara, amb la por, vam aprendre la lliçó i amb llàgrimes guardem ara els records. Un dia el meu pare em va dir, la joventut se'n va i agafant-me fort va continuar. Tindràs un cor bategant, segons el que has viscut, quan tinguis problemes jo hi seré. I un dia deixaràs enrere el món, viu una vida que recordis. I ho explicaves quan sols era un infant, aquestes nits no moren mai, les nits no moren mai. Molt bona tarda de nou. Seguim a la ciutat esportiva Joan Gamper, ara per anunciar la setena i última incorporació que presentem d'aquest mercat d'estiu del Barça. Fem un canvi de joc ara, marxem cap a la banda esquerra per anunciar Marcos Alonso, que ve acompanyat novament pel president Joan Laporta. Una
Benvingut, Marcos. Bienvenido, Marcos, a Barcelona. La carrera de Marcos Alonso, una mica igual que la de l'Héctor Bellerín, s'ha centrat principalment a Anglaterra, sobretot en aquesta última etapa a les files del Chelsea, on ha guanyat pràcticament tot. Ara fa un canvi, obre un nou capítol i fitxa pel Barça per aquesta propera temporada i és aquesta signatura la que volem compartir i veure en directe, aquest contracte que el vincularà amb el Futbol Club Barcelona fins al 30 de juny del 2023. El Marcos Alonso, que als seus 32 anys deixa enrere 6 temporades al Chelsea, equip amb qui ha guanyat, com dèiem, molts títols, 6, entre ells una Champions League, una Premier i l'Europa Lliga. Per tant, ve ja amb el seu palmarès estrenat i ben ple i amb ganes de continuar afegint trofeus a les vitrines ara amb la samarreta del Futbol Club Barcelona. Signa ara el contracte, després el veurem signant la lona de la Fundació, però volem veure aquesta encaixada de mans, perquè ara sí, Marcos Alonso, nou jugador del Futbol Club Barcelona, fins al 30 de juny del 2023. Marcos, signarà primer, signem aquesta lona de la Fundació, és una lona per a la Fundació del Barça. Queremos que la firme si más adelante será subastada y todo aquello que se recaude será en beneficio de las acciones en las que trabaja la Fundación. Un moment per la foto, Marcos, perdón, si te puedes... Aquesta foto del Marcos Alonso amb la lona de la Fundació del Barça i amb la seva signatura. I ara sí, procedim a la segona part. El Marcos, que és jugador del Barça i des d'avui també soci del Futbol Club Barcelona, i és el president Joan Laporta qui li fa entrega d'aquest carnet. Començarem amb els parlaments. Volem escoltar en primer lloc el president. Primeres impressions, president. Bueno, de nou, bon dia a tothom. Benvingut, Marcos. Bienvenido. Realment, avui és molt emocionant, la incorporació d'un nou jugador a aquest equip que estem doncs, construint. La veritat és que és molt emocionant, però en el cas del Marcos incorporem un jugador amb un gran talent, sí, però té una sèrie de circumstàncies que també ens ajuden a la presentació, no? Perquè talento lo tienes, está más que acreditado y es por el motivo que Xavi nos ha insistido mucho en que pudieras estar con nosotros, no? Para reforzar el equipo que tenemos. Però a més del talent, dona continuïtat al Marcos Alonso a una nissaga, a un linatge de jugadors del Barça, perquè el seu besavi, Luis Zabala, havia jugat al Barça. El seu pare, tots el tenim doncs, retingut a la memòria col·lectiva del barcelonisme, home, Marcos Alonso, que va estar del 82 al 87, crec, en el Barça. A més, jo crec que tots recordem aquell gol que va fer el teu pare, sento de Julio Alberto, que va fer una planxa i de cap la va clavar. La veritat és que tenim un gran record d'aquella copa, no? I, doncs, home, és el fill del Marcos Alonso i això entén, Marcos, que tenir un nou Marcos Alonso al Barça doncs és molt emotiu i és motiu d'orgull. A més, que el club té una gran estima al teu pare i jo personalment també molta, no? I després, doncs, home, és d'aquests jugadors que ens ve a reforçar el primer equip del Barça i a més doncs, és un jugador que ho han dit els tècnics, no ho dic jo, és polivalent, pot jugar a la banda però també pot jugar de central esquerrà, pues jugar en aquestes dues posicions principalment, i és un home que tires molt bé les faltes, que això també doncs, ens va bé en aquest equip que tenim,
i estàvem acostumats doncs, també a una manera de tirar les faltes que eren ja gairebé gol, doncs ara tu també vens per aquesta missió. No? En fi, que avui estem molt contents, estem molt emocionats per tot el que comporta la incorporació de Marcos Alonso i el que et desitjo és tots els èxits a nivell personal, que et segueixis realitzant com a persona. Aquí doncs, ja saps que és més que un club, que l'has mamat a casa també pel teu pare, i bueno, que et realitzis com a persona, que tinguis èxits col·lectius, que seran els teus i que seran els èxits del Barça. Per tant, benvingut i ja et dic, molta sort. Gràcies, president, per aquestes paraules. Sí. Volem escoltar ara les declaracions del Marcos Alonso. Marcos, ara ja queremos escucharte a ti. Esto ya es una realidad, ya eres jugador del primer equipo del Barça. Explícanos cómo te sientes. Muy contento, ¿no? La verdad que tener la oportunidad de formar parte de este gran equipo es lo que siempre hubiese querido desde que era un niño y mi padre me traía al Camp Nou. Y bueno, pues estar aquí ahora es muy especial, tanto por eso como porque fuese el equipo donde triunfó mi padre. Y bueno, con muchas ganas, muy ilusionado y con ganas de conseguir muchos éxitos, que la afición sé que tiene muchas ganas y bueno, sus éxitos serán los míos y los de mi familia y mis amigos. Marcos, llegas con una carrera reconocida. ¿Qué esperas aportar al equipo? Bueno, experiencia, dependiendo de lo que pida el míster, unas cosas u otras, pero bueno, experiencia, intentar ayudar a los jóvenes con todos los años que llevo ya jugando y bueno, como ha dicho el míster, si podemos meter algún gol de falta o como sea, pues bienvenido sea. Ya has podido conocer a la plantilla, entrenabas el viernes con ellos ya. ¿Qué primera impresión te has llevado y cómo ves este nuevo equipo que se ha conformado y que ya ha empezado a competir, de hecho, y con ya muy buen nivel? Sí, muy buena, ¿no? Ya conocía bastante tanto de la selección como de otros equipos o de jugar en contra y bueno, la calidad humana no me ha sorprendido y la calidad futbolística, pues yo creo que este año espero tener muchas alegrías y que podáis ver de verdad el equipazo que el Presi y todo el equipo han podido traer, ¿no? ¿Hasta dónde podemos soñar con este equipazo, como tú dices? Bueno, yo creo que más que soñar hay que trabajar, ¿no? Mucho esfuerzo, mucho sacrificio y mucho entrenamiento y estoy seguro que llegarán todos los éxitos y todas las alegrías. Yo no sé si has soñado alguna vez en marcar un gol como el que recordaba ahora el presidente, un gol como el de tu padre. No sé cómo llevas tú esos remates en plancha. Eso lo hizo una persona única, ¿no? Ahora hay que preparar mi camino en un equipo nuevo donde empiezo de cero y bueno, habrá que trabajar duro aquí en la ciudad deportiva para ganarme un sitio en el equipo y poder aportar cosas. Déjame acabar esta pequeña entrevista con un tono divertido. Naces el 28 de diciembre, es el Día de los Inocentes. No sé, Marcos, si esto lo has llevado bien o si recuerdas alguna inocentada que no te hayas podido olvidar, siendo como es el día de tu cumpleaños. No, yo creo que todo el mundo se pensaba que era broma, ¿no? Cuando mi madre se puso de parto, pero bueno, nada, un día ahí que por lo menos tengo la suerte de celebrar siempre con la familia, porque esas son fechas muy señaladas donde intentamos estar siempre todos juntos y bueno, esperemos este año tenerlos a todos aquí viendo algún partido por esas fechas. Bueno, hoy es 6 de septiembre, te confirmo que no es ninguna inocentada, esto es real, nuevo jugador del Barça. Gracias por estas palabras, Marcos, queremos verte ahora en juego. Haremos las fotos con el balón y los primeros sí, toques de balón. Permítame un segundo, Cristina. Al que volía decir gracias por tus palabras en la presentación y agraí a Marcos Alonso Para, al Fran, a Fali y sobre todo también al nuestro departamento de fútbol, al Mateo Alemany y al seu equipo que han hecho posible la incorporación del Marcos Alonso. Muchas gracias. Gracias, president, per aquestes últimes paraules. En aquesta segona part de la presentació
ja superats aquests primers nervis, després de sortir damunt d'aquesta gespa i d'oferir les primeres paraules com a jugador del primer equip del Barça, podem veure aquests primers tocs de pilota del Marcos amb aquesta samarreta, amb aquest dorsal número 17, que és el que ell lluirà corrent aquesta banda esquerra del Barça durant aquesta propera temporada. De seguida tindrem aquí els petits de la Barça Academy, un segon equip que ha vingut per poder gaudir d'aquest rondo amb el Marcos Alonso. Arriben des de Tòquio. Han estat durant aquests dies i fins al 12 de setembre gaudint de les diferents activitats que ofereix la Barça Academy del Barça. I ara doncs tenen aquest regal extra de gaudir d'allò que és tradició absoluta del Barça. El rondo, veurem si igual que els seus companys d'abans ho tenen tan dominat. Un aplaudiment per aquests joves de la Barça Academy del Japó, des de Tòquio, que han pogut gaudir, alguns més que altres, d'aquest rondo amb en Marcos Alonso, que ara també acabarà amb una darrera fotografia amb tots ells i signant aquestes samarretes de record d'aquesta estada aquí a Barcelona, com dèiem, fins al 12 de setembre, que hi són aquí, però també d'aquest dia ben especial que han pogut compartir privilegiats amb una de les noves incorporacions, la setena incorporació en aquest mercat d'estiu que presentem en aquest camp Tito Vilanova. Gràcies als nens de la Barça Academy i als seus entrenadors també. Per tancar l'acte, acabem amb aquest últim obsequi del president Joan Laporta cap a en Marcos Alonso. I amb aquesta instantània sí que donarem per finalitzada aquesta segona presentació del dia. És el setè fitxatge ja presentat en aquest mercat d'estiu. Comença doncs aquesta nova temporada 2022-2023 amb aquestes noves set cares. Moltíssimes gràcies a tots, com sempre, per la seva assistència. Gràcies, Marcos. I molts èxits a l'Spotify Camp Nou.
abraço, un magrit, un poema sota el llit, ens parlem amb l'esperit. I una plena cada nit, els dos cossos, un sol crit, fem l'amor amb l'infinit. Els somnis passen volant, la vida és un instant, però la llum que anàvem cercant encara ens omple la sang. Som desastres naturals, fets d'efectes especials, accidents universals.